S'amara el cos de terra, m'arrelo al verd dels camps i m'arbro. Remor de l'aigua entre les fulles, damunt la sorra el mar lliscant fonent-s'hi. Dins el port, els vaixells fatigats i les xarxes reposen. Es trenca l'aire. L'illa, amb el seu gest, el far i els esperats d'un color de vertigen, i l'onada de llum la desvetlla, resseguint-la com uns llavis desant-se en plaer en uns altres que n'anhelen el tacte. S'obre el dia i es tanca i el vell vent del record se m'endú marandins fins al pes de les roques com si fos un gavià que sap que és el ressò d'una veu molt llunyana, d'un batec que l'uneix a aquesta illa, aquest cel incessant que flueix contra el fred de les hores. Torna a ploure, s'esquincen els núvols i m'assec a mirar-la, a sentir com si esclafen les ones, a escoltar-ne el silenci de pedra.